identificar, encara que no ens ho sembli, perquè ho hem normalitzat absolutament, les nostres ciutats, els nostres pobles, estan plens d'impactes de violència simbòlica que existeix. Encara que estem molt acostumats a veure, ens sembla que és el normal, però no, no és normal que les dones tinguin unes mides concretes i que les dones ens haguem de vestir d'una forma concreta. Ni és normal que se'ns imposi, no?, un cànon estètic determinat. Pel que fa a les festes, per exemple, deia que els protocols contra les agressions masclistes les han desplegat les entitats feministes, i seria hora que fossin les institucions que assumissin també aquests protocols com a propis. I, per exemple, doncs, en el camp també de la violència verbal contra nosaltres, també estaria bé que no fossin només les dones o les militants feministes les que denunciessin que pel fet de dedicar-nos a la política se'ns insulta, no pel que diem o pel que pensem, sinó per com vestim o per com, no?, tenim, diguéssim, els pits al cul, i que aquesta denúncia no hagués de recaure amb nosaltres, que som víctimes d'aquests atacs, sinó que des de les institucions també es requerís, doncs, aquest treball per combatre, no?, l'insult masclista. A tall d'exemple, hi ha moltes més propostes. Hi ha ajuntaments que ja estan introduint protocols d'aquest tipus, agressions sexistes a les festes. Sí, mica en mica, molt amb comptagotes, molt lentament, malauradament, però clar que hi ha institucions que s'han adonat que no pot ser que hi hagi camps d'actuació que se'ls reserva exclusivament als institucions feministes. Els institucions feministes tenen un paper de desvetllar consciència, de ser crítiques, de ser actives, d'agitar, però evidentment, de la mateixa manera que l'Ajuntament fa polítiques públiques de feminisme, d'educació, medi ambient, més o menys ben fetes, diguéssim, que ha de formar part de l'agenda ordinària dels ajuntaments de la política feminista. Quines estratègies pot desenvolupar, quines eines se'l seu abast un ajuntament per incidir en aquest àmbit? Doncs són de moltes, d'entrada de visualització, és dir, tots sabem qui és el regidor d'urbanisme o el regidor d'Hisenda o el regidor de governació, i potser probablement no tenim regidoria de feminismes o regidoria d'igualtat, o sovint si el tenim és la regidoria més ben valorada i probablement no sigui tampoc la que tingui més partida econòmica. Podem fer uns pressupostos des d'una perspectiva de gènere, podem fer els plans urbanístics des d'una perspectiva de gènere, podem fer els protocols d'esport tenint en compte quin paper té l'esport femení i quin paper se'ns fa les dones amb l'esport. És a dir, en totes les àrees que té un ajuntament, amb les competències que té, que no són totes, en totes les àrees es pot posar les ulleres de gènere i pot implementar les polítiques tenint en compte, doncs, aquesta anàlisi, en primer lloc, de si hi ha desigualtats en la implementació, que segur que sí, i en segon lloc, doncs, posar mesures per revertir aquesta desigualtat. I cal carteres específiques o regidories específiques per això, on hi ha prou amb un treball transversal i amb una mirada diferent? Això és una discussió clàssica, no? És evident que el feminisme ha de ser transversal, el que passa que moltes vegades la transversalitat és l'excusa perquè ens no se'n sent responsable perquè ningú no ho faci, i ens diuen, no, això és la igualtat de treballar de forma transversal. Vol dir que no la treballa ningú, i per tant no tenim un responsable aquí anar a buscar. Sovint si visualitzem la regidoria de feminisme, és una forma de visualitzar que tenim un lloc, tenim un espai i, òbviament, les polítiques de transversalitat. I personificar-ho, que hi hagi algú que vagi posant el dit a la llaga. Bueno, i visualitzar que això és una àrea d'intervenció política de primer nivell, i visualitzar que és important, i tant de bo, doncs, que tingués una primera tinença al dia, també, i tant de bo que tingués, doncs, una bona partida econòmica, i que hi hagués un consell participat, i sobretot que estigués en tot el treball que ja estan fent les organitzacions feministes, no a tots els pobles de ciutat. Hi ha organitzacions feministes, però sí que tenim expertes feministes en totes les disciplines, i poder incorporar aquesta expertesa i aquest treball acumulat que s'ha anat fent des de l'activisme, des de la militància, des de l'acadèmia, pot ser també una bona forma, doncs, d'impulsar tot aquest treball. De tema. Dilluns s'obre el sobre de Can Roc de Barcelona World, no sé quina és la postura que teniu des de CUP. No sé si canvia alguna cosa respecte a la que ja teníeu. Malauradament, la postura de la CUP Crida Constituent en relació al projecte conegut com Barcelona World no canvia. En tot cas, estem esperant poder celebrar que no es desplega el projecte. La setmana passada nosaltres fèiem un posicionament públic alertant, doncs, que hi havia una única empresa finalment que concorria, doncs, al concurs,
recursos, que ho fem sense projecte tècnic i sense projecte turístic ni social, que nosaltres sempre hem cregut que aquí al darrere el que hi ha són bàsicament els interessos a satisfer d'una entitat molt concreta com és la Caixa, que tenim la sensació que es va declarar el projecte d'interès públic, això justificava totes les excepcionalitats del món a tots els nivells, que jo crec que queda demostrat que l'interès públic no existeix, i per això mateix nosaltres hem demanat la compareixença de la Secretaria d'Economia, el senyor Lluís Salvador, que esperem que pugui compareixer en breu per donar explicacions doncs de seguir fruit d'aquesta obertura de pliques definitiva, veure què pensen adjudicar i en base a què. Hi ha 45 dies, a més des de l'obertura, per acabar doncs, de confirmar l'adjudicació, i nosaltres fins a l'últim moment serem crítics amb el projecte i intentarem no només que no es blanquegin els interessos de la Caixa, sinó que a més es pugui denunciar amb tota la contundència que sovint en aquest país els interessos pretesament públics han sigut uns interessos molt concrets, molt privats i molt privats. Respecte a la consulta, se'n diu que el referèndum de l'octubre, aquesta setmana s'han anat donant detalls, quin paper han de jugar els ajuntaments? Doncs un paper clau. Els ajuntaments, si pensem en qualsevol contesa electoral, sabem que els ajuntaments tenen un paper important, no? Els ajuntaments no es cobren els locals perquè la ciutadania vagi a votar, sabem que hi ha uns espais per publicitat que són també propietat de l'ajuntament, hi ha uns equipaments locals que també serveixen per fer doncs, la campanya, i en aquest referèndum, evidentment, hi ha de poder haver espai per la campanya del sí, la campanya del no, la campanya de l'abstenció, si algú la volgués fer. I per tant, jo crec que més aviat que tard els ajuntaments s'hauran d'anar posicionant en el sentit de veure si faciliten a la seva ciutadania, no en un sentit del vot concret, sinó si facilitaran a la gent que pugui anar a votar, o la seva negativa a que la gent pugui anar a votar haurà de ser suplida pel govern de la Generalitat. Nosaltres esperem que no s'està demanant als ajuntaments una adscripció concreta. De fet, quan hi ha eleccions, tampoc es pretén que l'equip de govern s'aboqui a cap opció concreta, encara que de vegades ho fan, no? Sinó que el que plantegem és que facin una actuació doncs, en clau democràtica, permetent doncs, que es pugui desplegar una campanya amb tota normalitat i que la gent pugui anar a votar amb tota normalitat. Parlant una mica d'això, el secretari de l'Ajuntament de Tarragona ha denunciat per carta amenaces, per dir-ho d'alguna manera, des del govern estatal, no ha arribat per carta. Clar, nosaltres som conscients que l'Estat des del primer moment juga l'amenaça, juga la por, juga la denúncia, juga els requeriments, juga els advertiments, és el llenguatge de l'excepcionalitat, va bé de part de l'Estat, i hem sabut doncs, que en aquests últims dies doncs, els secretaris interventors d'ajuntaments han rebut aquesta carta del Ministeri advertint-los de que el referèndum era legal. No ho sé, també em consta que hi ha alguns alcaldes que han decidit registrar aquesta carta com si no hagués existit. No? En qualsevol cas, jo crec que per part de l'Estat no hi ha sorpreses. Ells segueixen amb la seva negativa, amb el fet d'insistir que això és il·legal i amb el fet d'amenaçar i d'advertir que hi haurà represàlies molt severes. I jo crec que això ens dibuixa doncs, en un plànol en el que si som molts alcaldes, moltes alcaldesses, molts regidors, moltes regidores i molta gent la que defensa aquest referèndum, jo crec que l'Estat es veurà impossibilitat per dur a terme doncs, tota la campanya repressiva que presenta.